Jo em vaig apuntar a la brigada perquè els últims estius els he trobat bastant avorrits i com vaig pensar que estaria bé fer alguna activitat. I m'agrada molt ser monitora de casal perquè ja cuidava altres nens durant l'estiu, altres estius, i vaig pensar que seria una bona manera de començar-me a incorporar en aquest tema. Jo perquè m'agrada molt cuidar nens, sempre he cuidat a la meva germana, i a l'estiu per no quedar-me dormint a casa, doncs em vaig decidir apuntar-me al casal. La Júlia i en Biel són dos dels joves que participen de les brigades de joves voluntaris. Són veïns de la Vall d'en Bas i des de principis d'aquest mes ajuden els monitors de la piscina. Com ells, un total de 18 joves participen de les brigades de voluntaris de la Vall d'en Bas. A la Vall d'en Bas nosaltres tenim 18 brigadistes i els tenim repartits entre el casal, a l'Ajuntament, a la brigada municipal i a la llar d'infants. Per nosaltres el programa de brigades joves té un valor immens, sobretot un valor educatiu, perquè aquests joves de forma voluntària fan un servei a la seva comunitat i per tant la gent del poble també veu que aquests joves fan aquest servei i per tant és una, diguéssim, que el que s'està mostrant té els dos sentits. Per això, de fet, encara que sigui una tonteria, aquest any hem volgut que portessin una samarreta perquè la gent identifiqués. I què són aquesta mainada? Pues són mainades joves que voluntàriament fan una feina per la comunitat, sigui en un lloc, sigui en un altre. La Vall d'en Bas és un dels 9 municipis de la Garrotxa que participen de les brigades de voluntaris, un projecte que el Consell Comarcal va crear ara fa 10 anys, en diferents ajuntaments de la comarca. El projecte de Brigada Jove es va començar el 2006 des del Consell Comarcal de la Garrotxa i es va iniciar perquè ens trobàvem que la franja d'edat de 14 i 15 anys ja no podien anar a casals i tampoc podien anar a treballar i era una edat que quedava així com penjada i es va pensar que era una bona forma de que els joves s'impliquessin en el seu municipi, comencessin a veure una mica què és el món laboral i també una mica que s'iniciessin en el món del voluntariat. Des del Consell Comarcal s'han posat en marxa les brigades de joves dels nostres municipis. És un dels productes del qual ens en sentim orgullosos des de Joventut del Consell Comarcal per la participació que any any té més massiva, no?, de més joves que hi participen. Això per part dels nostres joves és molt important perquè veus com s'impliquen i veus que estan contents en fer feines de que triï el seu municipi. Però per part dels municipis també és molt important, com veiem, que els nostres joves s'impliquen en el dia a dia del manteniment del municipi i de coses que es trien conjuntament a vegades amb ells. 130 joves participen de les brigades de voluntaris d'estiu que organitza el Consell Comarcal i 9 ajuntaments. D'altra banda, aquest estiu el Consell també organitza els casals de 4 municipis. Són els de Castellfollit de la Roca, Sant Jaume de Llierca, Santa Pau i Sant Feliu de Pallerols, que en total sumen 144 participants.